L'associació Lligams, des del segle d'acompanyament al dol, l'últim dissabte de cada mes fins a final de juny, organitza unes trobades grupals d'ajuda mútua. La finalitat és connectar les persones que viuen o han viscut un procés de dol i les que estan interessades en fer acompanyaments en aquests moments de la vida. El lloc de trobada és la sala de convencions de Mercadal, al costat del centre de salut, de 5 a 7 d'esquevespre. Dissabte 29 de juny, visionat de la pel·lícula La vida. Qui vulgui més informació pot trucar als nombres 669 97 de 961 o 690 92 12 38.